Els obrers construïen un nou edifici. Els obrers construïen un nou edifici. L'arquitecte dissenya els plànols. L'arquitecte dissenya els plànols. Necessitem més maons per a la paret. Necessitem més maons per a la paret. Ell carrega sacs de ciment. Ell carrega sacs de ciment. La grua aixeca les bigues d'acer. La grua aixeca les bigues d'acer. El capatàs supervisa la feina. El capatàs supervisa la feina. Han de fundar els fonaments profundament. Han de fundar els fonaments profundament. El paleta aplica l'arrebossat a la paret. El paleta aplica l'arrebossat a la paret. La casa té una nova teulada. La casa té una nova teulada. Ells instal·len les finestres de PVC. Ells instal·len les finestres de PVC. Els electricistes connecten els cables. Els electricistes connecten els cables. La bastida és necessària per treballar en altura. La bastida és necessària per treballar en altura. El nivell d'espirita assegura que la paret estigui nivellada. El nivell d'espirita assegura que la paret estigui nivellada. Els treballadors mesuren l'espai per a la porta. Els treballadors mesuren l'espai per a la porta. Ell clava un clau amb el martell. Ell clava un clau amb el martell. La barreja de ciment i sorra es diu morter. La barreja de ciment i sorra es diu morter. Els paletes utilitzen una pala per a la sorra. Els paletes utilitzen una pala per a la sorra. La seguretat a l'obra és molt important. Porta sempre el casc. La seguretat a l'obra és molt important. Porta sempre el casc. L'obra estarà acabada en 6 mesos. L'obra estarà acabada en 6 mesos. Els fonaments han de ser molt sòlids. Els fonaments han de ser molt sòlids. Els obrers no construeixen els diumenges? Els obrers no construeixen els diumenges? No dissenya l'arquitecte una casa moderna? No dissenya l'arquitecte una casa moderna? Per què no carregues aquests maons? Per què no carregues aquests maons? La grua no aixeca la biga avui? La grua no aixeca la biga avui? El capatàs no supervisa aquesta tasca? El capatàs no supervisa aquesta tasca? On instal·len els treballadors la nova porta? On instal·len els treballadors la nova porta? Quan connecten els electricistes la llum? Quan connecten els electricistes la llum? Per què no utilitzen una bastida aquí? Per què no utilitzen una bastida aquí? Com mesuren l'alçada del sostre?
Com mesuren l'alçada del sostre? El paleta no aplica l'arrebossat correctament? El paleta no aplica l'arrebossat correctament? No clava els claus amb prou força? No clava els claus amb prou força? On posen el morter fresc? On posen el morter fresc? Qui no porta el casc a l'obra? Qui no porta el casc a l'obra? Quants maons necessiten per a aquesta paret? Quants maons necessiten per a aquesta paret? La teulada no està ben acabada? La teulada no està ben acabada? Els fonaments no són prou profunds? Els fonaments no són prou profunds? Quan acaben l'obra? Quan acaben l'obra? Per què no fonen els fonaments avui? Per què no fonen els fonaments avui? No funciona la pala mecànica? No funciona la pala mecànica? On guarden les eines al final del dia? On guarden les eines al final del dia? La grua està al costat de l'edifici nou. La grua està al costat de l'edifici nou. Hi ha darrere de la casa una excavadora. Hi ha darrere de la casa una excavadora. Posen els maons davant del magatzem. Posen els maons davant del magatzem. Els treballadors mengen dins de la caseta. Els treballadors mengen dins de la caseta. Els plànols estan sobre la taula del capatàs. Els plànols estan sobre la taula del capatàs. Els tubs són sota la bastida. Els tubs són sota la bastida. Els andams arriben fins al tercer pis. Els andams arriben fins al tercer pis. A través de la finestra es veu l'obra. A través de la finestra es veu l'obra. El camió descarrega sorra a prop de la barreja. El camió descarrega sorra a prop de la barreja. Els electricistes treballen entre les parets. Els electricistes treballen entre les parets. Necessitem 8 sacs de ciment. Necessitem 8 sacs de ciment. Hi ha 15 treballadors a l'obra avui. Hi ha 15 treballadors a l'obra avui. La paret necessita 200 maons. La paret necessita 200 maons. La bastida té 12 nivells. La bastida té 12 nivells. Ell va clavar 30 claus. Ell va clavar 30 claus. La teulada necessita 50 teules noves. La teulada necessita 50 teules noves. El camió va fer 3 viatges avui. El camió va fer 3 viatges avui. Hi ha moltes eines al terra. Hi ha moltes eines al terra. Els plànols mostren 4 habitacions.
Els plànols mostren 4 habitacions. La barreja necessita 6 palades d'aigua. La barreja necessita 6 palades d'aigua. Aquest martell és de l'obra. Aquest martell és de l'obra. La grua és de l'empresa constructora. La grua és de l'empresa constructora. Aquests plànols són de l'arquitecte. Aquests plànols són de l'arquitecte. La nova excavadora és nostra. La nova excavadora és nostra. Aquelles eines són seves? Aquelles eines són seves? Aquesta caseta és meva. Aquesta caseta és meva. La responsabilitat de la seguretat és del capatàs. La responsabilitat de la seguretat és del capatàs. La clau del magatzem és teva? La clau del magatzem és teva? Els cotxes són dels treballadors. Els cotxes són dels treballadors. Aquest casc no és meu. Aquest casc no és meu. La pila de maons és d'ell. La pila de maons és d'ell. Aquesta àrea de descàrrega és de l'Ajuntament. Aquesta àrea de descàrrega és de l'Ajuntament. La decisió final és del client. La decisió final és del client. Els problemes elèctrics són de l'edifici vell. Els problemes elèctrics són de l'edifici vell. Aquests guants de seguretat són teus? Aquests guants de seguretat són teus? La idea va ser del contractista. La idea va ser del contractista. La màquina de soldar és d'en Joan. La màquina de soldar és d'en Joan. Aquest terreny és dels meus pares. Aquest terreny és dels meus pares. La clau anglesa no és seva. La clau anglesa no és seva. La factura dels materials és nostra. La factura dels materials és nostra. Els obrers comencen a treballar a les 7 del matí. Els obrers comencen a treballar a les 7 del matí. La grua arribarà demà. La grua arribarà demà. Els fonaments es van fundar la setmana passada. Els fonaments es van fundar la setmana passada. Els paletes treballen tots els dies. Els paletes treballen tots els dies. La inspecció és avui a la tarda. La inspecció és avui a la tarda. Ells descarreguen materials cada matí. Ells descarreguen materials cada matí. L'obra va començar fa 2 mesos. L'obra va començar fa 2 mesos. La teulada s'acabarà la propera setmana. La teulada s'acabarà la propera setmana. El capatàs fa una reunió cada dilluns. El capatàs fa una reunió cada dilluns.
Ells netegen l'àrea al final del dia. Ells netegen l'àrea al final del dia. La màquina es va espatllar ahir. La màquina es va espatllar ahir. Els electricistes treballen de vegades els dissabtes. Els electricistes treballen de vegades els dissabtes. Els plànols estaran llestos en un parell d'hores. Els plànols estaran llestos en un parell d'hores. Ells posen ciment primer. Ells posen ciment primer. La construcció va durar més d'un any. La construcció va durar més d'un any. Ell revisa les eines sempre abans de començar. Ell revisa les eines sempre abans de començar. La pala mecànica treballa durant tot el dia. La pala mecànica treballa durant tot el dia. Ells fan una pausa a mig matí. Ells fan una pausa a mig matí. La instal·lació de les finestres va ser al mes de març. La instal·lació de les finestres va ser al mes de març. Els treballadors surten a la 1 en punt. Els treballadors surten a la 1 en punt. El capatàs arriba a l'obra molt d'hora. El capatàs arriba a l'obra molt d'hora. Els obrers es posen el casc i els guants. Els obrers es posen el casc i els guants. Ells revisen el pla del dia amb el capatàs. Ells revisen el pla del dia amb el capatàs. Comencem a descarregar els materials al matí. Comencem a descarregar els materials al matí. Els paletes preparen la mescla de morter. Els paletes preparen la mescla de morter. Ell menja el berenar a les 10. Ell menja el berenar a les 10. Durant la pausa, ells parlen i beuen cafè. Durant la pausa, ells parlen i beuen cafè. Ells tornen a treballar després de la pausa. Ells tornen a treballar després de la pausa. A migdia, tothom fa una pausa per dinar. A migdia, tothom fa una pausa per dinar. Ells acaben la seva tasca abans de les 5. Ells acaben la seva tasca abans de les 5. Els treballadors recullen les eines i netegen l'àrea. Els treballadors recullen les eines i netegen l'àrea. Ell es treu els guants bruts. Ell es treu els guants bruts. El conductor conduïx el camió cap al magatzem. El conductor conduïx el camió cap al magatzem. El capatàs escriu l'informe del dia. El capatàs escriu l'informe del dia. Ells surten de l'obra a la mateixa hora cada dia. Ells surten de l'obra a la mateixa hora cada dia. Ell es dutxa quan arriba a casa després del treball. Ell es dutxa quan arriba a casa després del treball. Els electricistes comproven els cables cada dia.
Els electricistes comproven els cables cada dia. Ell planifica la feina per al dia següent. Ell planifica la feina per al dia següent. Ells carreguen les eines al cotxe al final del dia. Ells carreguen les eines al cotxe al final del dia. Els treballadors es despedeixen i se'n van a casa. Els treballadors es despedeixen i se'n van a casa. Els nous aprenents poden carregar maons. Els nous aprenents poden carregar maons. El paleta sap posar rajoles molt bé. El paleta sap posar rajoles molt bé. Nosaltres podem utilitzar aquesta màquina? Nosaltres podem utilitzar aquesta màquina? El capatàs diu que puc anar a casa més avui. El capatàs diu que puc anar a casa més avui. Ell no sap conduir la pala mecànica encara. Ell no sap conduir la pala mecànica encara. Els visitants no poden entrar a l'obra sense casc. Els visitants no poden entrar a l'obra sense casc. Pots llegir aquests plànols tècnics? Pots llegir aquests plànols tècnics? Nosaltres no podem fer soroll després de les 8. Nosaltres no podem fer soroll després de les 8. Ell sap reparar la barreja de ciment. Ell sap reparar la barreja de ciment. Els electricistes poden treballar-hi demà? Els electricistes poden treballar-hi demà? El conductor no pot aparcar aquí. El conductor no pot aparcar aquí. Ells saben mesurar amb precisió. Ells saben mesurar amb precisió. Puc demanar més materials? Puc demanar més materials? Els treballadors no poden fumar a l'obra. Els treballadors no poden fumar a l'obra. Ella sap dissenyar estructures segures. Ella sap dissenyar estructures segures. Nosaltres podem acabar aquesta paret avui. Nosaltres podem acabar aquesta paret avui. Els aprenents no poden utilitzar les eines elèctriques sols. Els aprenents no poden utilitzar les eines elèctriques sols. Ell no sap on està la clau anglesa. Ell no sap on està la clau anglesa. Pots ajudar-me a aixecar aquesta biga? Pots ajudar-me a aixecar aquesta biga? El capatàs diu que podeu començar la nova fase. El capatàs diu que podeu començar la nova fase. A ell li agrada treballar amb fusta. A ell li agrada treballar amb fusta. Al capatàs li agraden els treballadors puntuals. Al capatàs li agraden els treballadors puntuals. Els paletes prefereixen utilitzar morter fresc. Els paletes prefereixen utilitzar morter fresc. A mi m'encanta veure l'edifici quan s'acaba. A mi m'encanta veure l'edifici quan s'acaba.
Ells no els agrada treballar amb pluja. Ells no els agrada treballar amb pluja. El client prefereix finestres grans. El client prefereix finestres grans. A nosaltres ens agrada començar d'hora. A nosaltres ens agrada començar d'hora. Els electricistes no prefereixen els cables vells. Els electricistes no prefereixen els cables vells. A ella li agrada l'ordre a l'obra. A ella li agrada l'ordre a l'obra. Ell odia el soroll de les màquines. Ell odia el soroll de les màquines. Els arquitectes prefereixen dissenys moderns. Els arquitectes prefereixen dissenys moderns. A tu t'agrada utilitzar eines noves? A tu t'agrada utilitzar eines noves? Ells no els agrada la pols. Ells no els agrada la pols. El contractista prefereix materials locals. El contractista prefereix materials locals. A mi m'agradaria aprendre a soldar. A mi m'agradaria aprendre a soldar. Ells estimen les eines ben cuidades. Ells estimen les eines ben cuidades. Als treballadors no els agrada canviar de plans sovint. Als treballadors no els agrada canviar de plans sovint. A ell li encanta el seu nou martell. A ell li encanta el seu nou martell. Els clients prefereixen colors clars per a les parets. Els clients prefereixen colors clars per a les parets. A nosaltres ens agrada més treballar a l'exterior. A nosaltres ens agrada més treballar a l'exterior. Carrega aquests sacs al camió, si us plau. Carrega aquests sacs al camió, si us plau. No toquis la maquinària sense permís. No toquis la maquinària sense permís. Utilitza el casc en tot moment. Utilitza el casc en tot moment. Ajudeu-me a aixecar aquesta taula. Ajudeu-me a aixecar aquesta taula. No entreu a aquesta àrea, és perillós. No entreu a aquesta àrea, és perillós. Posa els maons aquí. Posa els maons aquí. Mesura l'espai 2 vegades abans de tallar. Mesura l'espai 2 vegades abans de tallar. Tanca la porta del magatzem quan surtis. Tanca la porta del magatzem quan surtis. No corregís per l'obra. No corregís per l'obra. Passa'm el tornavís, si us plau. Passa'm el tornavís, si us plau. Comprova que els andams estiguin segurs. Comprova que els andams estiguin segurs. No deixis les eines al terra. No deixis les eines al terra. Fes silenci, estem en una reunió. Fes silenci, estem en una reunió.
Treu-te els guants bruts abans de menjar. Treu-te els guants bruts abans de menjar. Aplica l'arrebossat amb cura. Aplica l'arrebossat amb cura. No fumeu a la zona de materials inflamables. No fumeu a la zona de materials inflamables. Vine aquí i mira això. Vine aquí i mira això. Guarda les claus en un lloc segur. Guarda les claus en un lloc segur. No parlis amb el conductor mentre condueix. No parlis amb el conductor mentre condueix. Acaba aquesta secció abans de dinar. Acaba aquesta secció abans de dinar. Aquesta grua és més gran que l'altra. Aquesta grua és més gran que l'altra. El ciment nou és millor que el vell. El ciment nou és millor que el vell. Aquest martell és menys pesat que l'aixada. Aquest martell és menys pesat que l'aixada. Treballar a l'hivern és pitjor que a l'estiu. Treballar a l'hivern és pitjor que a l'estiu. Aquest carretó és tan útil com la pala. Aquest carretó és tan útil com la pala. Els maons nous són més cars que els reciclats. Els maons nous són més cars que els reciclats. Aquest andamiatge és menys estable que el d'acer. Aquest andamiatge és menys estable que el d'acer. El seu equip és el més ràpid de l'obra. El seu equip és el més ràpid de l'obra. Aquesta serra és la menys perillosa de totes. Aquesta serra és la menys perillosa de totes. Aquest carreró és tan estret com l'altre. Aquest carreró és tan estret com l'altre. El morter d'avui està més espès que el d'ahir. El morter d'avui està més espès que el d'ahir. Aquest treball és el més difícil que hem fet. Aquest treball és el més difícil que hem fet. Els tubs de coure són més flexibles que els de plàstic. Els tubs de coure són més flexibles que els de plàstic. Aquesta excavadora és menys potent però més precisa. Aquesta excavadora és menys potent però més precisa. El seu nivell és el més precís del mercat. El seu nivell és el més precís del mercat. Aquest tipus de teula és tan durador com l'altre. Aquest tipus de teula és tan durador com l'altre. Els tornavisos nous són mills per a aquesta feina. Els tornavisos nous són mills per a aquesta feina. Aquesta paret és la més alta de l'edifici. Aquesta paret és la més alta de l'edifici. El soroll aquí és menys fort que al pis de baix. El soroll aquí és menys fort que al pis de baix. Aquest contractista és el més fiable de la ciutat. Aquest contractista és el més fiable de la ciutat.